Aquest és el Foam Pit, la piscina d'espumes, la zona més catxonda del Bike Park de la Clau. Aquí és on aprenem les voltaretes i les maniobres més boges de la bicicleta, una zona molt divertida que també té un punt de perillós, però que una vegada la controles és això, una zona d'aprenentatge increïble. Fa realitat els somnis de tot el biker que li agrada saltar i fer piruetes a l'aire. Molt divertit, us ho recomano.